Aquesta setmana ha esclatat a Salt una tempesta política de conseqüències incertes. La polèmica aprovació de la nova normativa de centres de culte per només un vot en contra de la majoria d'associacions veïnals i, sobretot, de les associacions de comerciants del barri centre, obre una esquerda a la convivència a Salt. És curiós com els vots dels regidors menys representatius han condemnat a la majoria dels habitants de Salt a un futur incert. Aquests vots els han aportat regidors als quals la nova normativa no els afecta i després volen que creiem en la política local. Què els sembla? Els recomanem un visionat al nostre vídeo del ple on podran veure els lamentables comentaris d'alguns d'aquests regidors als que sumarem les crítiques i amenaces d'un d'ells al Facebook del PP, on recomana que la Fiscalia en revisi perquè no estem d'acord amb el punt número 14 i ho hem manifestat públicament. Senyor Felip Gil, a part de decebre a molts dels seus votants que, segons ens han explicat, no entenen el perquè del seu vot, li recordem que estem teòricament a un estat laic, que encara que precària, estem a una democràcia i que el dictador va morir el 20 de novembre de 1975, quan vostè encara era un nen. Així que faci el favor de respectar els representants de les majories d'associacions de veïns, que ja tenen prou amb el futur incert que vostè ens ha regalat a tots amb el seu vot. Jaume Torremadé ha enviat un comunicat amb la seva versió de la dimissió com a president de la Diputació de Girona. L'alcalde de Salt manifesta la seva prioritat per protegir la seva família, amics i institucions públiques. Considera que durant les darreres setmanes els mitjans de comunicació han emprès una campanya totalment falsa contra ell, cosa que fa que embruti la imatge de la Diputació i el seu partit. Salt i Figueres són les poblacions gironines que més han notat l'ajust de preus per la punxada de la bombolla immobiliària. Des dels preus màxims registrats al tercer trimestre del 2007 han patit caigudes del 54% i del 51% respectivament. Mentre als grans municipis, a excepció de Lloret, la baixada de preus supera àmpliament el 35%, el descens mitjà del conjunt de la demarcació no arriba al 26% des del seu màxim històric. L'Ajuntament de Salt ha signat un conveni de col·laboració amb l'Escola Euses per rebre tractaments de fisioteràpia per a majors de 65 anys, impartits pels propis alumnes de fisioteràpia i supervisats per docents del centre. El primer dia es realitzarà una primera visita de fisioteràpia per avaluar i pautar el tractament més idoni. L'activitat es durà a terme els dilluns de 6 a 7 de la tarda i els divendres de 2:45 a 2:45 a la mateixa Escola Euses. Qui estigui interessat en participar-hi ha de seguir les següents pautes. És imprescindible la inscripció, ja sigui en persona, per telèfon o bé per correu electrònic, al Centre de Recursos. Les inscripcions es faran per rigorós ordre de rebuda. Per assistir a la sessió serà imprescindible portar una tovallola i una crema hidratant o oli de massatge. El proper 28 de gener, de 10 a 2:45 i de 2:45 a les 6, el Banc de Sang i Teixits de Girona, amb la col·laboració de l'Institut d'Assistència Sanitària, ha organitzat una donació de sang que tindrà lloc davant de la sala d'actes de l'Hospital Santa Caterina. En nom de totes les persones que necessiten sang, apunta't. Si participes en aquesta donació, obtindràs un val de descompte en l'entrada dels cinemes Odeon, a l'Espai Gironès. Aquesta setmana entrevistem a l'Infosal el mossèn Callejón, que és el mossèn de l'església de Sant Jaume de Salt. És una persona jove amb moltes ganes de fer coses per la nostra vila. No us la perdeu. Espai patrocinat per Ramstock. El teu disseny des d'una unitat. Después de haber pasado esta misa de rocieros, llena la calle, llena de todo, ¿cómo se siente, Musén? Hombre, yo me siento muy bien porque he visto a la gente muy contenta y esto se hace para la gente, ¿no? Sí. Y todos estaban contentos, yo también, ya sabes que me gusta hacer shows fuera de la calle, ¿no? Pero eso es muy importante porque, primero, porque salimos de lo normal, y después porque la gente también necesita estas cosas de salir de lo normal, de manifestar pues su fe con la Virgen del Rocío
en plena calle y esto para mí ha sido muy positivo. ¿Qué le parece esto de hacer una misa rociera, andaluza, en definitiva, en Cataluña en los tiempos que corremos ahora? Yo creo que ni en los tiempos que corremos ni en los de antes. Todo el mundo tiene derecho a celebrar sus raíces y su cultura sin menospreciar pues la del sitio, la de Cataluña. Por tanto, yo creo que siempre ha habido respeto, porque Cataluña es un país integrador y yo creo que esto es muy positivo. Todos estamos muy mezclados, porque yo soy 50% andaluz, 50% catalán, ¿no? Por tanto, el país está muy mezclado y por tanto todo el mundo tiene derecho a expresar sus raíces. Bueno, usted está mezclado al 50%, pero yo estoy mezclado en tres partes, andaluz, extremeño y catalán. ¿Qué le ha parecido después de una misa, un espectáculo, bailando la gente? ¿Cómo ha visto la cara de la gente, la sonrisa o la decepción? No, yo he visto, vaya, después me he ido a pasear, a saludar a la gente y todo el mundo estaba muy contento. Yo creo que era parte del día que hubiera un espectáculo pues de baile de sevillanas, ¿por qué no? Cuando yo estaba de vicario en Lloret, vino un cura joven de Cúllar, y dijimos la misa los dos, y saltó del escenario y empezó a bailar sevillanas vestido de cura, ¿no? Yo quedé un poco asustado porque pensaba, si ellos quieren que haga lo mismo, lo vamos a tener claro, pero ni sevillanas, ni sardanas, ni nada, Yo no tengo el don del baile, ¿no? Esto es parte de la vocación, ¿no? Y parte de las raíces andaluzas, pues ¿por qué no? ¿Cree que ha finalizado con éxito el día de hoy? Yo creo que sí y que me vais a pedir más cosas de estas, y creo que se va, bueno, que tenemos que decir que sí, que la gente ha estado muy contenta y que por qué no volver a celebrar una Eucaristía al aire libre. También lo hemos celebrado en casa, porque medio en la iglesia, medio fuera, pero esto está muy bien. Para que todo el mundo lo vea, todo el mundo lo escuche y todo el mundo lo... Pues muy bien, hasta aquí hemos llegado. El museo yo creo que está muy contento de haber hecho esto, una cosa diferente. Aquí tenemos la mosca de la tele, aquí. Aquí está la espontánea. Aquí hay una espontánea que nos ha venido. A ver qué dice la espontánea. No solo hoy tiene que venir a la iglesia de Sal, que es una parroquia muy bonita y tenemos un párroco maravilloso. Y nosotros, los del coro y los de todo, ellos colaboramos con todo lo que podemos. Y los feligreses también son lo mejor, los feligreses. Con respeto a los otros curas, este es el mejor que hay en toda Catalunya. La formació de violoncels Limoncello va actuar diumenge al matí a l'auditori de la Coma Cros de Sal, que gairebé va quedar ple amb el públic que volia gaudir de les interpretacions d'aquest grup format per una vintena d'alumnes de Daniel Regincós, primer cello de l'Orquestra de Girona i director de Limoncello. El baròmetre situa temporada alta com el 12è esdeveniment cultural en importància de l'Estat, per sobre dels festivals Arco i Primavera Sound i supera, per primer cop, els principals teatres i festivals de Barcelona. De fet, temporada alta s'ha convertit en la segona iniciativa cultural de Catalunya segons aquest estudi. Per sobre, només hi apareix el MACBA, a la 6a posició. L'estudi l'ha elaborat la Fundació Contemporània, després de consultar una selecció de 111 professionals de la cultura que han valorat diferents aspectes de l'activitat cultural de l'Estat i les comunitats autònomes. Asamblea de Majaras, se ha reunido la Asamblea de Majaras, ha decidido la Asamblea de Majaras, se ha reunido la Asamblea de Majaras, ha decidido Mañana Sol. Hola, què tal? Tornem a ser aquí al Meteosal una setmana més. Bé, el temps que ens espera a les pròximes hores, les últimes hores d'aquest diumenge, seran marcades per un front que passa damunt del nostre país i que potser deixarà alguns ruixats, algunes nevades al Pirineu, però que seran força minses, no han de deixar gaire quantitat de pluja. De cara al dilluns, sembla que el temps s'esvergirà, farà més sol, tot i que també encara les temperatures seran força baixes. Serà de cara al dimarts i al dimecres quan les temperatures pujaran i veurem si a finals de setmana, divendres i dissabte, potser arriben nous canvis de temps. De moment, això és tot.